En aquesta capsa hi tancaré l'esperit de l'amor i faré que els humans es discuteixin i es barallin per tot. En aquesta hi guardem la festa, la serinola i el tigarisbata, i els humans s'avorriran. Màgia! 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 I en aquesta altra hi tindré la màgia, que es podreixin els humans. Sento que s'acosta algú. Oh no, són aquells fullets pendents simmetrites que no m'han pogut fer costat. Serà millor que m'amago. S'acosta venint escoltant. La gent que s'estima està preparada per fer coses maques. Nosaltres hem de fer que així sí. Antiquada, més que antiquada, això ja no et porta, nena. Ara el que mola són les festes més fàcils. La música, lligar, anar a Sandarolla i fer friqui amb els col·legues. Que en sou de primaris? Sembla mentida que sigueu esperits. El que és guapo és contemplar les flames perseguir el fum i les espurnes. Amb una mirada, deixar-se endur per la imaginació i la màgia. Va, home, no em rotllem més. El tema és que la Cònitum vol convertir la nit de Sant Joan en una mena de funeral i nosaltres n'hi ha de les hores, val? L'any passat ho va intentar i no se'n va sortir. Les forces de l'amor el van unir i el van dissuadir. Deixa't estar de romanticisme. Unim les nostres forces per escapar pel món. La gresca! L'amor! La màgia!
Avorriment! Odio el vulgaritat!